Bertran és un escriptor molt desconegut en el sentit que la distància que hi ha entre el valor de la seva obra i el coneixement que se'n té és dels més grans que tenim. Bertran va ser un desplaçat en vida i ho continua sent després de mort. Dintre una civilitat perfecta, sostenien la lluita per la vida amb més crueltat i fúria que els animals salvatges en la jungla. Per mi aquesta frase defineix força què és Bertrana o de què va Bertrana. En puc parlar en tres petits blocs. Primer, Josafat. Josafat és l'obra que tothom coneix. Josafat era una lectura als instituts, és una obra curta, intensa, que està perfectament al nivell de les grans novel·les del moment, vull dir, o novel·les o contes, les grans obres del moment, vull dir, el Solitud de Víctor Català o Marines i Boscatges de Rovira. És una història visceral de la voracitat dels sentits. És un llibre que avui no es podria publicar i que probablement sigui el llibre més escandalós que s'ha escrit mai en català. Com totes les obres conegudes, té aquest problema que es llegeix sense parar-hi gaire atenció i que, de fet, acaba eclipsant les altres obres. És un llibre que planteja el problema de tots aquests modernistes, que és el de la sensualitat. És a dir, això obsedeix Bertrana i el porta a unes profunditats i uns deliris eròtics i sexuals que deixen enrere el mateix Freud. Jo, que és un llibre que ara en parlaré, parla del germà porc i, per exemple, parlant del desig que té per una dona que es diu Merceditas, diu: miserable de mi, hauria d'haver-me sotmès a les tortures, flagells, dejunis i penitències franciscanes perquè el germà porc no grunyís de sensualitat de vora Merceditas. Això, el Josafat, podria ser un conte per la llargada, però els contes de Bertrana són una altra cosa, perquè Bertrana ja posa aquests contes en el seu entorn natural, que és el de la comarca de la Selva. Bertrana és el gran escriptor de la Selva, i les proses bàrbares i els herois són uns grans llibres de contes que, de fet, civilitzen els drames rurals de Víctor Català. Bertrana fins i tot arriba a dir que caldria aterrar totes les masies tràgiques. I així tot són uns contes d'una esplèndida frondositat de llengua i d'imaginació. Són uns contes de caçadors, de personatges primitius, de rústics idealitzats, una cosa russoniana, molt, molt, molt genuïna. De fet, com diu en el Vagabund, diu: l'home en estat salvatge participa més que el civilitzat de l'essència divina del món. I després, com a tercer bloc, tenim la trilogia autobiogràfica de Entre la terra i els núvols, que de fet és una tetralogia, perquè hi podem incloure també un llibre que ja amb el títol ja es veu que és autobiogràfic, que es diu Jo, on aparentment està parlant d'una altra persona, però en el fons està parlant de si mateix. Entre la terra i els núvols pot ser que sigui el que jo m'estimo més de Bertrana. No és tan descarnat com Josafat, és més madur, més conscient, i sobretot és un llibre que es podria posar perfectament entre la millor prosa memorialística del segle XX català, que no és poca cosa, vull dir, es podria posar entremig de Gaziel, de Pla o de Segarra. Entre la terra i els núvols són 3 llibres que és com la comèdia de Dante, però a l'inversa, és a dir, es comença pel paradís i s'acaba a l'infern. El paradís és el món de l'hereu, que és el món aquest ancestral dels boscos,
de la pela del suro, és un document fabulós sobre la memòria pagesa del XIX, de com funcionava la relació entre masovers, els propietaris, els compradors, els carboners, fins i tot té un punt de reportatge. En aquest sentit també es podria posar al costat de Rovira, que parla dels pescadors, o de Gaziel, que parla dels burgesos que han tret la riquesa d'aquest suro. Doncs bé, la matèria primera, el suro, ens l'explica Bertrana a l'Aneu. La segona part de la trilogia és el Vagabund, que ja és l'arribada del protagonista, que és Innocenci. Innocenci, de fet, té una frase Bertrana que diu: la vida moderna era incompatible amb la innocència. Doncs bé, Innocenci, que és el protagonista, que és l'alter ego de Bertrana, arriba a la ciutat, a una primera ciutat, que és Girona, que és el món de Josafat i que és el món ja de veure que la ciutat és pitjor que la naturalesa. I finalment, que per mi és l'obra mestra, jo no sé si dir l'obra mestra de Bertrana, perquè al costat de Josafat es fa difícil, però potser es podria dir que és l'obra mestra de Bertrana, que és l'Impenitent. Aquí Bertrana se'n surt d'una cosa que no s'havia fet, que em sembla que és un cas únic, que és adaptar la gran prosa modernista dels terratinents, la prosa modernista no de ciutat, no estic parlant de Maragall o de Rossinyol, sinó que estic parlant de la prosa dels terratinents, de la prosa de Rovira, de la prosa de Víctor Català, de la prosa de Bertrana, i que té aquesta riquesa rural, i fer una cosa inèdita, que és transportar-la a la ciutat. I llavors aquí en surt una prosa que està plena de símbols i plena de sorpreses. Per exemple, hi ha un moment que descriu el monument de Colom com si fos el monument amb un suïcida. Hi ha un tio allà dalt que està a punt de saltar d'una cosa que ell en diu un magne candeler i que és l'estàtua de Colom, no? Llavors és un gran plaer de prosa, és una frondositat d'imaginació, de prosa de lèxic, de sintaxi i d'imatgeria, com si escrivís al bosc, però està parlant d'una Barcelona que per ell és absolutament terrible, perquè per ell anar a la ciutat pràcticament és, literalment és anar a la guerra. I allà aquesta Barcelona pobra, ignorada pel noucentisme, aquestes descripcions dels barris de Montjuïc, doncs acaben tornant-se amb un examen de consciència de com la vida artística ha portat a la tragèdia en la seva família, encarnada en ell, per culpa seva, per culpa d'aquesta obsessió artística. Bé, tot Bertrana té a veure amb una cultura en realitat antiacadèmica que se n'aprofita del fet que la literatura catalana no hagués tingut una tradició, diguem-ne això, acadèmica, que no hagués tingut durant el XIX una novel·lística que hagués cremat aquests impulsos sensuals, que hagués ja assimilat el sensualisme, i que és una cosa en què es troben aquests autors modernistes i en què s'hi troba molt, molt, molt radicalment el mateix Bertrana, i que, en fi, tindrà una continuïtat després, segurament en pla en aquests personatges també, diguem, idíl·licament rossonians que Pla també fa aparèixer en els seus llibres, aquesta desconfiança mateixa en la cultura, però ja d'una manera, vull dir, que n'hauríem de parlar un altre dia.